Quan els dinosaures habitaven la Terra, els Pirineus no existien. Costa d'imaginar que aquesta serralada plena de cims que sovint superen els 3.000 metres fos, en aquells temps, un terreny força pla. El clima era molt més benigne i les aigües de l'oceà Atlàntic arribaven fins a aquesta regió. Els dinosaures es van extingir. Poc després, el paisatge també va començar a canviar. Les plaques tectòniques de la península Ibèrica i del continent europeu, fins aleshores separades, van xocar i van originar relleus rocosos enormes. Estaven naixent els Pirineus. Començava aleshores un període de milions d'anys en què l'erosió aniria modelant molt lentament la nova serralada. Però la mitologia ha concedit als Pirineus un origen molt més poètic. Explica una llegenda que els Pirineus són la tomba que el gegant Hèrcules va construir per enterrar la seva estimada, la princesa Pirene. Hèrcules va agafar les pedres més imponents i les roques més boniques per bastir una tomba digna dels déus. Ja sigui per la força de la natura o per la mà divina d'Hèrcules, els Pirineus són una serralada de mida notable. Sobrevolar els Pirineus és un regal pels sentits. És descobrir-ne els relleus més escarpats i gairebé inaccessibles. Extasiar-se davant del verd de les pastures durant la primavera. Contemplar boscos inacabables que llueixen els colors de la tardor. Seguir el curs capriciós de rius i torrents. Admirar des d'una posició privilegiada la neu que gairebé no falta mai a la cita hivernal. I adonar-se també de com l'home ha sabut adaptar-se a un medi sovint hostil i ha après a conviure-hi i a treure'n profit. I com sovint els Pirineus han estat més nexe d'unió que no pas una frontera divisòria.